Fa dies que no tenim això, ens hem posat les copes a 0. Fer alguna batalla per continuar. Aquí, ja te diu, missatges, ens han atacat diverses vegades. Aquí missatges al clan i ens posem a atacar. Tenim les tropes preparades. A veure, les tropes... Sí, tenim bones tropes. I a veure si podem fer aquí un 100% a la primera que trobem i si no, mala sort. Ens anem aquí full amb Max i amb Globus. Començarem i llançarem 2 aquí i aquí uns quants Max que vagin netejant per fora, unes quantes arqueres per darrere. Ja va, aquí el castell tenia un drac, el matarem, molt bé, arriba l'arquera aquí, ja arriba l'arquera cap a dintre, entre l'arquera, i una vegada destruït això, llançarem full aquí, per l'altre costat, els nostres globus que vagin destrossant per l'altre costat. A la primera que hem sortit, a la primera que hem trobat, matxacada, i aquí es veu un 100%. Això, Jumpscat, és un 100%. Amb arqueres, amb mags i amb globus, amb 3 tropes només. I a la primera que hem trobat, i entra dins de l'Ajuntament, totes les tropes allà juntes, 100%! Victòria! 3 tropes mínimes. Bonus estel·lar. Hem aconseguit el nostre bonus estel·lar. Ja es preparen els nostres propers atacs. I farem igual. Anem cap aquí. Entrenament ràpid. I farem un entrenament ràpid d'aquest aquí. Entrem full globus. Ens hem classificat per la lliga de bronze. I aquí el primer que trobem, encara que no ho fem 100%, és igual. El primer és el que atacarem. I és Azors. I sigui el que sigui, a veure aquí per on podem començar. Investiguem una miqueta, veiem que té aquí un coet. Molt bé, doncs aquí llançarem això. I ara aquí tenim aquest. Molt bé, començarem. Hem d'entrar per aquí amb 3. Aquí el trencamur. Molt bé, bona. Llançarem aquí els mags i a darrere les arqueres. Aquí les arqueres. Que entrin cap a dins. Aquí més arqueres. Molt bé, aquí matxacant. Vinga, va, amb els coets. Va, gegants, tu pots. I una vegada això, per aquí, per l'altre costat, enviarem els nostres globus que vagin atacant. Aquí més arqueres que acompanyin els globus. Molt bé, ja tinc totes les tropes disposades. Els globus van fent la seva feina. Molt bé, netejant. Sembla que això tenim un altre 100%. Si no hi ha cap contratemps, última hora, si no hi ha cap contratemps, això és un 100%. El canó que ha destruït. Ja sense defenses, els globus es dediquen a netejar altres construccions, com ara aquí els magatzems. Ui, ha saltat alguna cosa, ha saltat aquí els mags, però no passa res. Això, Jumpscat, és un 100%. És un 100%. I aquí, atacant, aquí el recol·lector i 98% que queda, ens queda alguna cosa. Aquí ens queda una cabana del constructor, ens queda una cabana. I pim, pim, pam! Pim, pam, pum! Terra, 100% Jumpscat. Molt bé, tornem-hi. 2 atacs, 2, 100% i assoliment del rebenta murs, 2. Molt bé. Puja a nivell 6, felicitats, Jumpscat.
Molt bé, molt bé. Així que és una bona tornada després de molts de dies. Tenim la nostra d'això. Més a l'altre costat tenim la nocturna. Agafarem això i millorarem. Què millorem? Doncs millorem el mur. Millorem el mur. Molt bé, bona millora. I com no podem millorar més, doncs la mina. Millorem la mina. Molt bé. Agafem les gemmes de la nostra mina. I ja està. I aquí ho deixem fins a la propera Shamscat. Ens veiem amb un altre atac. Adeu.